en el fons és com si aportessis una part de la natura en un indret molt controlat. És com que a través d'ells tornem als principis més bàsics, a les relacions més bàsiques i més humanes. Tu et passeges sola per l'hospital i difícilment la gent somriu, et diu hola. Tu et passeges amb un gos i la gent no et somriu i diu hola a tu, però somriuen, diuen hola, s'aturen. I tot això jo crec que enriqueix molt a la persona. És a dir, que fa un bé als nens, fa un bé a les famílies i jo crec que fa un bé a tot el col·lectiu en general. I qui ho fa són ells, així que són uns bons professionals. Rep satisfacció de l'estima que a través del gos repercuteix directament sobre tu. Reps la satisfacció d'haver-te estrujat les neurones per treure un somriure, per lograr aquell objectiu que t'estan proposant el fisio, el logopeda, la mestra d'educació especial, el psiquiatre, i veure que després, parlant amb el terapeuta, s'ha aconseguit o estem en camí de. Rep la satisfacció de compartir el teu dia a dia amb un gran company, perquè són professionals però no deixen de ser els nostres companys de vida i amb ell vas a tot arreu. És una passada de feina.